Tanca els ulls, què sents? Una porta que grinyola, passa sobre la neu, un sospir a l'ombra? Això és el radioteatre, o com ens agrada dir a nosaltres, ficció sonora. A Ona Bitlles tot va començar amb un nom, la Gruta de la Mitjanit. Aquell va ser el bressol on vam aprendre que les històries no es veuen, s'escolten. El que va néixer com un programa de ràdio s'ha convertit 5 anys després en un projecte fantàstic. Som un gran equip i la nostra família no para de créixer. Fem ficció sonora dins i fora del poble, portant la màgia del radioteatre a tot arreu. De les zones de ràdio hem passat als escenaris, convertint-nos en habituals de les biblioteques de la Diputació, fent les estrenes sempre a la del nostre poble, a la Biblioteca de Sant Pere de Riudebitlles. Allà on hi ha un silenci, nosaltres hi posem una aventura, una veu i un món per descobrir. I el millor és que el relleu està assegurat. Amb la creació de la nostra pròpia escola de radioteatre, cada any s'incorporen nous col·laboradors de totes les edats que aporten frescor i noves veus a les nostres ficcions. I 5 anys després de la Gruta de Mitjanit, seguim amb la mateixa il·lusió. Som passió, seguim sent ràdio, som radioteatre. Ens acompanyes a la propera història? Us esperem.